com que no hi ha més mocions, passam a l'apartat D, de prets i preguntes. Sí. Jo em duc per Jaume d'explicar anterior. Senyor Valdo, jo m'agradaria que haguem tastat una setmana. No sé, prou. Sí, però m'apareix que hi ha preguntes de la darrera, des del darrer plenari, que s'han de contestar, que van quedar pendents, i després ja entram en els... Jo duc pendent de que m'havies demanat, jo no sé si havies demanat altres regidors, que ja no era del darrer plenari, jo ja me vaig disculpar en el darrer perquè venia del plenari dels pressupostos. Bueno, però jo no estic empagueïda de dir-ho. Sí, sí, és així, és així. Ja ho vaig dir en el darrer plenari. Per una banda demanaves que s'havien augmentat les places vacants dels laborals. Ho varen demanar a la persona que m'es fa tota la taula dels pressupostos, i és per dues jubilacions que hi ha hagut, una d'un escombrador i una d'un xofer primera. Això és el que fa que s'augmenti les places. Allà on l'any passat n'hi havia 6, enguany n'hi ha 8. Són dues jubilacions. S'adoten perquè no s'han substituït, estan allà dotades de partida, però queden vacants. Sí, és així. Sí, home. Sí, sí. El dubte que hi havia era perquè era el número que canviava, no era que estaven ocupades o no, sinó que en el total del número que hi havia vacants, crec recordar que l'anterior deia 6 i en aquest deia 8. Vol dir que dues places han augmentat a ser vacants perquè s'han desocupat per jubilació. S'han jubilat dues persones. Llavors hi havia pendent també el tema dels fons de seguretat, que hi havia dos exercicis. Sí. El fons de seguretat pública, tu demanaves que hi havia partides pendent, bueno, que hi havia pendent d'ingressos, i després que hi havia dos exercicis en el pressupost. Jo t'he duit, per si ho vols, les cartes de pagament, que crec que ho entendran més bé. No hi ha res pendent. Nosaltres, a dins es... Vol que t'ho doni o t'ho expliqui? El que tu vulguis. Vull dir, el del 2015 se va fer en dos pagaments del 2016, en el 2016 se va imputar en el pressupost. Jo crec que el que ha pogut conduir un malentès és perquè en el pressupost a la partida posava Fons de Seguretat 2016 i Fons de Seguretat 2017, a la partida d'ingressos. Abans hauria d'haver dit Fons de Seguretat 2017 i 2018. El del 2016 ja està cobrada i imputada, el del 2017 està cobrada una part imputada en el 2017, la segona part s'imputarà en aquest i la del 2018 també. Jo t'ho duc perquè ho comprovis. Sí, crec que el nostre és averiguant és perquè aquí on vàrem fer un copiat exacte del pressupost. No havia de ser 2017-2017, sinó 2017-2018. La partida està creada per dos ingressos que m'arribaran en guany, que és una part que ve del 2017 i una part del 2018. Sempre ve així, sempre ve com un poc enrere. Crec que era tot. Ah, Jaume, ho vols? Per tenir les cartes de pagament o no? No. Ja està. He d'aclarir, que no és que m'induís equivocament, és que està mal redactat. Tal qual. Clar, el que no era normal és que hi hagués el 2016 i el 2017, i en el pressupost del 2018 no hi hagués la partida del 2018, però aclarat això, ja està. La partida està creada, però s'ha d'anar a la hora. Estava mal redactat. Que si el té, que ell en ses no poden tenir dos al mateix temps. I jo crec que de jo no tenia res més, en Jaume. No ho sap, va. En banda, m'havia de donar una aclaració referent a una... Hi havia informació no documentada, però que hi havia hagut una empleada, si no crec que no havia estat d'alta, que ha arribat a final de mes, havia tingut nòmina. Jo, deixat de memòria, i això possiblement, fos el mes de setembre o el mes de novembre de l'any 2017. I vaig demanar a veure si això realment era així. I que finalment no tenia la nòmina, que no havia estat donada d'alta.
I tu me vares dir que ho miraries i que me contestaries. Sí, hi va haver una errada. Aquesta senyora va firmar el contracte, va firmar tot i no sé què va passar. Ja ho havien dit en això. No se li va passar a la història, aquesta senyora va quedar un quant dies sense, perquè no havia començat a principi de mes, i bueno, tot d'una se va, molt van donar compte, van donar alta, van xerrar amb ella, i van dir, escolta, ho arreglarem. De quan teníem el departament? Quan teníem el departament, que s'havia anat, estava de baixa, Jaume s'havia anat, i això me'l va quedar fins que ho van agafar tot i me'l van donar compte, però ho van tot d'una, ho vam arreglar. Va estar un dia sense estar assegurades, jo sé que és una cosa greu i que no hauria d'haver passat, però me'l va passar, Jaume. Demano disculpes. No, disculpes. I tornar a manar a la rigorositat de la responsabilitat de la feina i no donar a una persona d'alta la seguretat social. Jo m'haig enterat també després i tot d'una vaig, vaig fer les mesures adients perquè això... És una prova més de mare en man nunca. Sí. Em apareix que no hi havia molta més cosa, no? No, el regidor d'Esports li vaig demanar si tenia la compte de resultats del 2015 del concessionari, m'ha dit, diu, ho miraries, no sé si vas mirar, no sé. Si no el tens, no el tens. Jo crec que t'ho vaig contestar que no, que no, que no la teníem. Bé, si no t'ho dic... Bueno, i la secretària va escriure, contesta que ho mirarà. Ah, doncs no, vaig dir que no. Allò, com que tenim el micro en ses tu i jo, bé, però jo que he recordat que t'ho dic, i si no t'ho dic ara, que no, no. Crec que en Toni ja... Jo no tenia... Toni. Sí, bé, nosaltres volem començar, així com has començat el ball en el plenari, fent al·lusió en els casos que ha hagut a Sant Cervera, els dos casos, un de que tenim un funcionari policial a la presó per presumptes agressions de violència de gènere, i l'altre que hi va haver en el PAC de Sant Cervera també una presumpta agressió a una metgessa del nostre PAC. M'agradaria que mos informasses una mica, valorant que des del primer moment ja mos vares en el WhatsApp de la Junta de Portaveu, mos vares donar informació des del primer moment que hi havia hagut aquesta acció inicial. Fins i tot avui m'hauràs convidat una hora antes del plenari a explicar-nos les passes que hi havia i jo t'ho vull agrair, però sí que m'agradaria que fes, si pot ser, una posició de com està la situació en els dos casos, de lo que se pugui dir i de que la gent que ens està escoltant pugui tenir al manco una informació del balde. També me consta que el balde ha visitat la persona ferida d'aquest primer cas que ha dit d'escar de la policia. Crec que això és important que hagi fet i també l'agraeix, perquè la víctima me consta que té una protecció també de parts de serveis socials i que si mos pot dir altra cosa més de manera pública. Bé, només dir-vos que bueno, aquest procés està en marxa, que els serveis jurídics tenen, saben el que han de fer, aquest senyor se suspendrà de totes les funcions. Serveis socials ha fet la seva feina, la policia ha fet la seva feina. El primer és la víctima, cobrir la víctima i ajudar la víctima. Me'l van poder tot donar contacte amb ella, jo sí que com a valer representant de tots he xerrat amb ella un parell de vegades, està bé. S'han donat les passes que s'han donat, ha estat a serveis socials, li han indicat el camí, l'han ajudada, l'han acompanyada i des d'ahir pues, també la policia va reaccionar molt aviat. Bueno, s'ha interposat la denúncia i ara se faran les passes adients a tot això. Jo no puc donar molta més informació, sinó que han fet com a ajuntament el que mos toca i seguir per en band.
volia fer una pregunta en concret en relació al funcionari que avui està a la presó, de veure quins serveis fem a costa, que ha sortit en la mèdia de comunicació que no tenia armes reglamentari, sí que tenia armes que s'havien requisat temps enrere perquè després se li havien tornat els personals, i si m'ho pot explicar quin servei feia fins ara, va ser suposta en els antecedents que hi havia d'aquesta persona. M'ho pot dir un poc en quina situació estava aquest policia de feina? Bé, aquest senyor estava de baixa metge, tenia diferent una sèrie de proves i devien de fer una operació, no sé exactament, però he d'anar a presentar les baixes. Sí que puc dir que allà, i jo ho vaig dir davant la premsa, perquè la premsa deia que estaven el punt verd, no és així, cobria moments puntuals, vacances i qualque dia lliure de qualcú, i estava destinat a la policia, no estava de servici, estava centraleta i no sortia. No, l'arma de fa estona que la té, que no la té, l'arma reglamentària de la policia, les altres ja estan, crec que ja estan requisades i ja... I saben què és? L'altre no puc dir massa, només que hem actuat així com tocava, van avisar i s'hora baixa i vespre la policia d'ESPAC, la policia hi va anar, les dependències que no són municipals, però bueno, és igual, no passa res, i bueno, se va donar tot el suport que se va poder donar a aquesta senyora. Aquesta senyora crec que tenia cots, no tenia molta més cosa, i des d'aquí, bueno, sé que avui ja és previ de fer la denúncia, havien de fer tot l'atestat, i no sé res més perquè ha començat el plenari i no he pogut assabentar res més, però bueno, quan tingui més informació ja vos aniré avisant, com he avisat sempre a la Junta de Portaveus. Res més, no tenen res més que dir. Val, jo també tinc una altra, perquè només tenim tres quarts, espero que avui en la llarga aquesta m'ho puguem allargar un poc més, perquè dos mesos sense fer plenaris crec que hi ha molt de temes, home, quan altres en duim molts. Vam veure en els mitjans de comunicació que estem a Botellón, que en el Consell Insular va iniciar unes reunions amb molts ajuntaments per intentar evitar el que està succeint, escenes molt lamentables del Botellón, que com de fa jo vaig llegir, les festes són per tenir diversió, no per fer el que passa a molts de pobles, i per saber si nosaltres havíem fet presència en aquesta reunió del Consell Insular. Bueno, aquesta nosaltres li fèiem a través de la Fèlip, perquè la Fèlip era uns dels que estava a la reunió, sí que havien xerrat a la Junta de Portaveus de fer una ordenança marc per tots els ajuntaments. Aquesta ordenança avui la mos han presentada, l'han enviat per correu, nosaltres no l'havíem vist acabada del tot, no està acabada, cada municipi la podrà un poc posar un poc a les seves necessitats al municipi. Sé que hi havia baldes que a l'assemblea de baldes sí que havíem posat damunt la taula aquests problemes que teníem. També hi ha ajuntaments més petits que no tenen els serveis jurídics i tècnics que tenim els més grossos, i varen demanar ajudes que a la comunitat autònoma, i entre la comunitat autònoma, CIMA, l'institut, ja vos diré exactament qui és que han, tots els que han, perquè m'ho van presentar avui i va sortir la premsa que 30 ajuntaments m'ho havíem adherit. Això no és vera, això no sé d'on va sortir aquesta notícia. Avui de matí ho han desmentit, i a la Junta, justament avui de matí hem tingut assemblea de baldes i baldeses de Mallorca, i s'ha posat això amb la taula i estem com enfadats i tot, perquè l'adhesió no s'ha fet, sinó que avui mos han passat un poc perquè la mirem, perquè la revisem, jo la faré passar a tots i a una Junta morta a vosaltres bandes la puguem debatre. Sé que hi ha un punt de controvèrsia que avui hem xerrat, que era que s'han de fer un curset per estar a res, a les barres, sempre n'hi hava un X número de gent que ha fet els cursets, s'ha de fer a través de, se pot fer a través d'online i de manera presencial, i moltíssimes de coses, és un tot xo bastant extens, però clar,
clar, hi havia problemes, que tenen molts problemes de botellot a botellot, i estem veient, un dels que estem explicant era Marratxí i altres pobles que i de més en servei venes que els busos van allà, uns dels bales també ha demanat a veure si se podia fer qualque cosa perquè ja baixen un poc d'aquella manera dins els autobusos, però bueno, tindrem temps, no és que s'hagi provat, és un marc, després que l'Ajuntament l'haurà de provar. No és que s'hagi provat, el Consell sí que va donar suport a tot això, i hi havia distintes entitats allà dins. Sé que hi havia gent que enfadava perquè no li havien dit res, i gent que sí, i gent que no, però bueno, estàvem en una taula i se podrà debatre, i crec que properes assemblees de ballet se debatrà. És el que te puc... Perfecte, no, jo t'agrairia inclús la concreció, perquè sí. si fem una explicació no, tan llarga no, no farem preguntes. No, ho passaré, que sí, que ho tenim sí, i ho estudiarem i ja veurem si l'aprovam o no, també ho aprovam. Molt bé, vull demanar el balde perquè no tenim regidor de policia i regidor sí, de policia és el balde. Sí. No, però te vull dir que no tenim un que sigui diferent. I ja ho vaig dir diferent plenari l'any passat i ara estem a punt de començar la temporada turística un altre cop i sí que m'agradaria... recordeu que ja varen demanar enrere, que és més presència policial de segon quin lloc en concret i que això se pogués millorar una miqueta per exemple la zona de la plaça Mallorca, penso que seria molt interessant, també allà passa moltíssim de trànsit i és un lloc bastant intensiu de gent també record que hi va haver moltíssimes motos que apareixia un circuit tancat que a la millor molt d'aspectes, jo també se comentés aquest tema i ja vaig dir sense dir noms que hi havia gent de pizzas que ho veiem, supos que la majoria que fan un mal ús d'aquest repartiment que pot haver, per tant sí que instar la policia que faci un poc més de control amb aquests temes i també ho van dir i ho tornen a dir en el tema de les bossetes descans que amb una cosa que funciona molt bé, de que hi ha un policia en concret que són els que fan pedagogia, la gent que va al d'atur, que tal, dur així, tal, i que també és, crec que se fa, però que se faci bastant, perquè hi ha molt d'excrements per molt de llocs, i que se millori, si pot ser encara, aquesta feina de la policia en relació amb aquestes tres coses especialment. Pren nota. Més coses? O si ve el nivell? Estic apuntant un poc, sí, jo era un... una proposta que volia fer. Anaves tu davant? No, no, però vaig passant i després ella. És en el tema de reciclatge que per ventura, per anar una mica més enllà, estaria bé fer campanyes de ben reciclatge, de bon reciclatge, perquè hi ha confusió i de vegades ens trobem que la gent té voluntat d'anar en llocs de fer la selectiva, però t'hi trobes un desgavell, no sé després si això supos que és un inconvenient gran que tenen per seleccionar el material, però mos pensant que ho feim bé moltes vegades jo ho trobo dins amb gent major d'edat que ho junta equivocadament i veig gent jove també que se pensa que recicla bé i per ventura junta coses on no pertoca. Una campanya de reciclatge com ha fet l'Ajuntament i en tota la feina que s'hi fa crec que amb molt bon resultat, però crec que afegir donar-li una volta més i de fer una campanya o d'ajudar de qualque manera a fer pedagogia perquè se faci, que se recicli bé en definitiva. Era una proposta que poso. Bé, com sabeu estem en la nova condició del contracte de mesura que el gener haurà d'entrar la nova contracte, perquè això segurament que és no, si s'octubre haurem de treure ja el concurs abans, sí. Estem en allò que també haurà més dotarem de més partida el que és la conscienciació ciutadana, que hi hagi molta gent al carrer, perquè el nou sistema també durà, que la gent no, tindrà més oportunitat de reciclar, però no hauran de saber, o sigui, no hauran de saber, però ja aniran sonar el contracte. I en el tema dels xans, vols dir que ara jo ja estic en una empresa d'ADNs, estic mirant d'implantar l'ADN en Son Cervera, he xerrat en l'Ajuntament de Sant Llorenç que quan aquesta empresa vengui a Son Cervera ja, jo li vaig xerrar en Sant Llorenç que després potser ho vendran a vostre en els xans
Pues ja estem perquè l'Òster vos trobareu ens el problema d'Òster, no? I va dir que vendria, i escoltarem aquesta empresa, men com funciona aquest tema de l'ADN. Bel, li he demanat la paraula a Bel. Gràcies, Bala. Jo tinc dos precs. Un d'ells és en el plenari de 18 de gener vaig fer una interpel·lació en el regidor que du la web de l'Ajuntament i varen quedar. El Bal afirma que sembla que parlen idiomes diferents i proposa que la regidora i el regidor, jo, que la regidora Isabel Llinàs i el regidor Sergio Balbuena es reuneixin i ho mirin conjuntament. Bueno, doncs pues això era dia 18 de gener, avui són dia 15 de març i jo demanaria en el regidor que si no li sap greu se quedin jo un dia i tal vegada antes de el proper plenari d'aquí dos mesos hagin pogut xerrar d'aquest tema. Jo crec que en sortir vol donar hora i... Sí, pitja. Per ventura te vares equivocar de Bel i m'ho vares enviar a mi, però m'ho vares intentar reunir per a gent d'on ha pogut ser, però hi ha hagut moltíssima intenció i tot d'una d'esplenari, sí. I si no s'ha donat ha estat perquè la meva agenda no ha permès. Sí, sí. I que s'adonarà, si vols aprofitar que la facem conjunta, ho agraïm i feim dos per un, però sí que és vera que hi ha hagut intenció, em sap greu, Bel, va passar davant. Bé, això ho vol arreglar, però demà mateix jo ara em va sortir xerrar d'aquest tema i que quedi tancat ja una vegada per totes. Una vegada. Gràcies, Balda. Creo que me conoces lo suficiente y saber dónde encontrarme para ponerte en contacto conmigo. Pero bueno, lo vamos a dejar y vamos a dar otra oportunidad. Segon prec, senyor Balda. Resulta que s'han fet una sèrie d'obres a la zona costanera d'aquest municipi i demanam davant del Gavell en relació tipus de faroles. A la zona costanera hi ha més de 23 tipus de faroles diferents. Inclús a un mateix carrer n'hi ha 3 models diferents. Això és diversitat. No, això no és diversitat. Això és caos. Això no és... Això és caos. Tot es fa lluny. Mira, que en 50 metres, en 50 metres hi hagi 3 models, una de vora una altra, 3 tipus de farola diferent, feim distintes obres aquest mateix hivern i les jardineres que posam totes són diferents, els contenidors de basura són, de basura soterrat és diferent, vull dir, les pilones són diferents, en tenim de negres, en tenim d'alumini, en tenim de pedra, de ser inoxidable. No, no. Però és que s'obre pública tots els pobles per així el nom. No, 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 no. El que jo dic, el que jo dic és que una obra feta un mes un carrer i el mes siguient en el carrer paral·lelo a de vora són diferents, ja. Això és el que jo dic, okay. Uns estan empedrats, l'altre està asfaltat, ja. Un té pilones d'alumini, l'altre té les pilones de pedra, sí. Un té un tipus de faroles, l'altre té un altre tipus de faroles, són carrers paral·lelos i executats sobre el mateix temps. Jo dic que prec és, jo crec que han de tenir una idea de municipi en conjunt. I allà, segons quines coses, que han de fer i pensar el mateix. Jo, el tipus de farola que se triï, aquesta, i totes les obres que facem, o les faroles que s'hagin de substituir per manteniment, pues, que siguin igual. I anar a fer un conjunt de veres. És que vos heu de mirar con ojos... observando, no, no ho sabies. Perdó, observando. Margalida, Margalida, i vai. Vull dir, no, no, és que el greu d'això és que en Miquel, el regidor, no és el decorador. Això és el projecte que fa un arquitecte que per part de l'Ajuntament s'encomana a un tercer perquè faci un projecte. Ara, quan s'encomana això, s'ha de dir les especificitats d'aquest municipi són aquestes i tot serà, tot tindrà una línia harmònica i en conjunt. És que tenim empedrat gris, tenim empedrat rosa, empedrat grosa, rosa i gris mesclat.
és un caos. Ja, això és espec, per favor, que mirem un poquet cap en el futur i que les obres se facin un poquet en consciència. Gràcies. Molt bé. Gràcies. Toni. Bé, sí, en el tema policial hi havia un punt que em faltava dir, i és que també hem vist l'any passat i altres anys que algun policia circula en moto o en cotxe per damunt del passeig marítim, i sí que jo demanaria que el manco no se fes de les hores més intenses de la gent, que en l'estiu de 6 a 10 o això s'eviti si pot centrar-hi, i que quan se fa fora d'aquestes hores de més se faci a una velocitat molt moderada, cosa que també veiem que a vegades no se fa, i no vull dir que ho facin tots els policies, però alguns policies. Per tant, aquests dos detalls sí, que m'agradaria que constés en acte per fer-ho arribar. Ho tindrem en compte. Un tema menor, però que és interessant, l'entrada de l'Ajuntament, quan el cap de setmana tanquem les portes de fusta que tenim. Aquí baix? Sí, aquí baix. No hi ha ni un metacrilat ni un cartell allà on s'expliqui l'horari d'oficina. I seria a tots els ajuntaments. És quan t'obris aquestes portes, sí. Que està a la vidriera, sí, però no, no hi ha cap cartell de fora que posi l'horari de... I un telèfon per si hi ha cap cartell. Bueno, però em porta a la policia que està en 24 hores. Sí, perquè jo penso que la gent que vol saber més dilluns en quina hora tinc que venir no ho sap. Després també és un tema que ha sortit a defensar en plenaris, que és un prec que feim en quant a la grua municipal. Hi va haver un concurs temps enrere, des de l'equip de govern se mos ha dit que va quedar desert, però fa anys, i ja vàrem denunciar que un ciutadà que fa un servei de grua a l'empresa que també m'ho dona servei a nosaltres li surt més barat a qualsevol ciutadà que l'Ajuntament, que fa molt cada any. I després seria el millor estudiar, a veure si seria interessant comprar una grua. L'Ajuntament té precedents d'enrere de tenir grua, i només dic que es faci un estudi, perquè a lo millor, a part del concurs, abans se pot estudiar si ens interessa més tenir una grua municipal, com tenen diferents ajuntaments. També volia saber si viu estudiats aquí de govern després que feren nosaltres, que darrere aquests anys de sequera, com ha hagut, afortunadament en guany per aixar algun mes de que ho fes pot anar millor, però no deixen de ser any de sequera, i varen plantejar que la gespa municipal de les zones verdes públiques, que en tenim a davant l'institut, en tenim a passeig marítim, en tenim a molt de llocs, Manacor, per exemple, a diferents llocs, han posat gespa artificial. No sé quina és, però no vull dir quina és la solució, perquè hi ha diferents, però que sí, si heu estudiat, si no heu parlat en l'equip de govern, d'intentar llevar la gespa municipal, la gespa a les zones verdes públiques. Nosaltres l'empresa Coetzar està ja en marxa amb un sistema de rec automàtic, que això és una cosa que està dins el contracte també, però t'ho dic que ara nosaltres vam tenir conversacions que la gent de la depuradora, no? Que mos duran una tuberia, han de posar la tuberia nova de la depuradora fins a lo que és la parada de taxis de la farmàcia, el carrer Magnòlia, i nosaltres vam xerrar amb ells més si mos deixaríem posar una tuberia d'aigua regenerada, perquè després connectar dins les obres del passeig que fèiem ara, connectar fins allà millor. La zona del passeig marítim de la vostra cabina ja han deixat el tubo per poder empalmar fins a l'oficina turística. Això. Dic, la gespa no és que tinguem una quantitat de gespa, que tinguem, perquè tenim la zona, una rotonda aquí, les instituts que són les zones més grosses, perquè ja potser són zones molt petites de gespa. Bé, però... La zona verda de... Sí, hi havia una fuga, hi havia una fuga, però no la trobàvem, van trobar una fuga amagadíssima, no la trobàvem, no hi havia manera. També n'hi va haver una altra oficina de turisme i no va ser nostra, va ser de l'empresa. Va. Sí, amb aquest sentit que dius, jo he estat mirant, perquè és un tema que m'agrada, he estat mirant diferents poblacions i diferents pobles d'Espanya i d'altres regions d'Europa, on si se fa un sistema d'arbrat o de jardineria
el tractament és molt millor que el nostre, no? Aquí podem d'una manera, de l'altra, sembrar els arbres que volem i és fer un poc d'ordenança o de regulació, perquè si sembram arbres que no toquen en els carrers estrets, patirem, que és el que està passant ara, perquè se van sembrar arbres fa... No, però fa anys se van sembrar arbres i ara veiem les conseqüències d'aquests arbres, perquè si veiem l'arbre a Xicol li toca... Bona regla, el que diu. No, que han dit que avui ves per aquí, eh? No, ser molt curt, Toni. Res, fer una mica d'ordenança de sabre. Ara, quin carrer, quin tipus d'arbre et sembran? Perquè no és el mateix sembrar un platero a una plaça que sembrar un taronja mort. No ven ni pus. A un pi. I crec que això hem de fer un tractament molt més modernista que tota aquesta història. També, sí, contestant amb això... Que en Toni... Bé, Toni, ja, vinga, va, segueix. Ja ho explicaré... Volia donar-se una hora bona, eh? Sí, vale. No es porta del PP, no. Bé, jo volia donar sonora bona perquè varen fer diferents plenaris, uns suggeriments i no sé si per què ho varen dir, però s'està fent. Hi ha una manca d'aparcament i veiem que som Turiana, a dos solars que estàvem molt degradats i que la majoria de gent, o potser se pensava que era un lloc allà on teníem un acord, ara s'està arreglant. La Junta de Samor va dir que se faran dos aparcaments en aquells dos llocs i també no sabem si té res a veure amb aquest moviment de terres que estem veient de vora en el Penyal, que hi ha d'escombros i tot això, perquè hi ha moltes màquines que duen terra cap a una dona cap a l'altra. Si m'ho pots informar una mica, perquè no sé si hi ha hagut un conveni ja amb aquesta gent, perquè normalment per plenari va, quan han fet uns aparcaments, val tant. Allà jo no me consta que hagin fet, que hagi passat pel plenari, però només per sobre un poc que pagam. També... Ara de junta aquest contracte. També els anys s'han fet un conveni, els anys que van fer, i les places que hi haurà, si mos pot donar un poc d'informació. Però primer, enhorabona, perquè és una zona que faltava, hi havia un dèficit d'aparcament. Bé, els lloguers d'aquests aparcaments són tres, els que realment podem adequar. Un és allà dins el gros de Xala Bona, que també al principi hi ha com un endinsar, això també s'adequa. Això també és aparcament. Hi ha aquest dos de Magnòlia i el que han arribat perquè el cost fos més econòmic del que és desentar tot allò, que són 26.000 euros, tot tres, doncs tot el que són els escombros i residus que hi va haver dels carrers, de les obres dels carrers Rafalet i d'això, doncs s'està triturant allà i s'usa per rellenar tot aquest terreno. I així no han hagut de pagar tot aquest relleno, ja no l'han hagut de pagar. Hi ha una previsió prou allà? Perquè clar, edificis de vivendes, però supos que això és un termini que pres s'acabarà, no? Perquè és una molèstia enorme per molta gent. Jo crec que a final de mes estarà aixevat això allà, o antes. Fa molta via, jo crec que ja han de dur la grava damunt ara més. Jo volia també, Idoi, quan que he donat sonora bona, donar un poc, estirar les hores en en Sergio, perquè... Perquè feim? No, jo sempre he dit que no vol dur massa bé i ara tu ho confirmes, que no... Jo sap que passes que estic. Bé, jo, en Sergio, en el darrer plenari, a xerrant en Sario, malament és un tema no molt greu, però que en el carrer Lluís Sant Cervera hi havia un cotxe gris que feia més d'un any que era, que ja hi havia l'etiqueta d'abandonament de la policia, etcètera, etcètera, segueix igual. Si me pot donar un poc d'info... Insisteixo en una cosa perquè t'ho vaig dir en el darrer plenari. No és un tema de mobilitat, és un tema de medi ambient. Sergio, i d'oi, no te puc renyar tu. Pala per nosaltres. Bé, supos que és per el tema de publicacions avui, ara crec que més pesat em van retirar 7, s'han dit, però aquells encara no el poden retirar. Nosaltres
Sí, però han de complir tots els... No, i nosaltres, el Departament de Medi Ambient està... Mai mínims. Mai mínims, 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 perquè... No existeix. No existeix ara. Sí, el veïnat, veuràs que ho veuen cada dia, fa un any i mig que veuen el cotxe allà abandonat, perquè ja ho he dit, és d'allbats, li falta una matrícula, té cop per tot. Bé, doncs, no sé, jo com que hauria d'estirar la hora, senyora Bona, en quant a una cosa que també se m'haurà fet cas, feia molt de temps que el semàfor de peatons de Cala Millor, de Llambies Fatget, no estaven a 2-10, i al final s'han corregit aprofitant de més les obres que s'han fet perquè s'han posat. El que passa que, i ja t'ho he dit abans fora d'esplenari, que crec que ja que s'arreglaven aquí els tallers s'havien d'haver arreglat el primer semàforo, perquè han posat semàforo de peatón més alt d'uns i a l'altre lloc no. I a més allà, on heu posat aquests semàforos així com toca d'alçada, segueixen a 100 metres d'espart de peatons. També hagués estat bé pintar espart de peatons a l'altura del semàforo. Sergio, me pot dir com és que un sí i l'altre no? Vamos haciendo. Los próximos serán los siguientes, los del paso de arriba, y bueno, poco a poco. De lo que he dicho antes, no hay... Es el sí, no. Te contesto, estaba previsto arreglar estos, primero, que creemos que sí que estaban bastante más bajos que los otros igual no están a 2-10, pero tampoco molestan tanto, porque si tú ves la gente cuando cruzan, no es como en el otro sitio que sí que pegaban con la cabeza. Prefería que, ya que habéis aprovechado las obras, lo del paso de peatones también igual se podía haber hecho mientras se hacían las obras, ¿me entiendes? Pero lo vais a arreglar, eso del paso de peatones, tenéis en cuenta de ponerlo... ¿De qué? ¿De acercar un paso de peatones a la altura del semáforo uniforme? Hay que pintar el paso de cebra. Ya, pero eso precisa informe para poner el paso justo enfrente de la luz. Hombre, si vamos a pedir informe para eso, yo lo respeto, pero si el tema es que hay una luz y hay un paso de peatones sí, a 7 metros... Nos lo mirem y lo arreglarem y anirem en la brillada y... Bueno, esta, ¿eh? O cambiarán. Quería hacerte, termino, pero sea rápido, una propuesta de que creo que es de movilidad. Tú sabes, Sergio, que por ejemplo es que re Bosch, que es el que re despac de Cala Millor, allá tenían cotxes aparcats de cada banda. És un carrer de sentit únic i hi ha aparcaments a cada banda, no és així. Igualment, que per exemple, el carrer d'Iglesi, el carrer Rafalet, a dalt, hi ha aparcaments a cada banda. Tots són carrers pràcticament igual d'amplada. Però què passa? Que si tenim les sèries de 80, de segon quin lloc, només podem posar aparcaments a una banda, però si la fessin de 30, com són aquests que he dit, podríem aparcar a cada banda. La proposta seria una cosa. Quan te'n vas dels semàfors cap a Cala Bona, el carrer Llambies, tota aquella barriada que hi ha 10 carrers, si des de carrer Llambies fins a les eres, que es travessa, fessin les eres en vez de 80, de 30, podríem guanyar 10 aparcaments a cada carrer. Estic xerrant d'una zona amb molt de dèficit d'aparcament, i que, a més, clar, si ho tenim a molt de carrers així, i a Palma, de fet, tots els carrers estrets de Palma, no tenen, tots, o la majoria, no tenen les sèries de 80, i això permet perquè a cada banda quasi totes les barriades. Jo ho dic perquè és una zona, Sergio, que val la pena fer un estudi, en aquest sentit, perquè falten molt d'aparcaments, a part... Suposo que estem d'acord la majoria que tenim el passeig marítim a prop i allà on va el 90% del turisme a passejar no és perquè hi hagi les sèries transversals d'aquella barriada, sinó que se'n va molt pel passeig marítim davant. Per tant, si hi ha un dèficit d'aparcament, jo crec que hauríem de prioritzar més seguir mantenint les sèries que estan bé, d'un 30, però fer aquest 10 aparcament de cada carrer és una idea interessant. Per exemple, el carrer Clavell, que és el carrer de Can Simó cap a l'apartament públic de la plaça Mallorca, torna a ser un carrer, cap quin te dic, allà s'aparca una banda només. I sap com això s'aparca una banda, crec? Perquè la majoria de gent, com que no veu cotxes a l'esquerra, no aparca, però se pot aparcar perfectament.
Carrer Clavells, Toni. Carrer Clavells, el carrer davant Can Simó, que se'n va cap als aparcaments de la plaça Mallorca. Sí, sí. Si ja pintàs, ho vaig dir en Xisco, que vaig mostrar, si aparcassen 10 aparcaments, guanyarien 10 aparcaments allà mateix, que també és una zona molt pròxima a la plaça Mallorca. També ho vaig dir, i crec que valdria la pena, ara que ve l'estiu, fer dues accions en tema d'aparcaments. Les quadrícules grogues que hi ha dins la plaça de l'aparcament de la plaça Mallorca, si un va per un carril, no troba aparcaments, tanmateix si entra dins el carrer, és un carrer d'un sentit i no hi ha cap problema, podríem aprofitar aquestes quadrícules grogues per fer dos aparcaments més a cada un dels llocs i serien 20 aparcaments més a cada banda. Entiendes, Sergi, el que te digo? Jo hi que ho estudio, perquè és que, i a part, i cap amb aquest tema d'aparcaments, hauríem de fer un esforç, si pot ser, en tornar a xerrar amb els propietaris dels que tenen aquell racó, que allò és una zona degradada totalment, que apareix un lloc per galines, falten les galines, en rejilla de tal, però que és una imatge turística terrible, que si poguessin fer convenis, com ara han fet, nous aparcaments de Cala Bona, i entenem, si no va anar bé les conversacions, tornar-ho a intentar, perquè allò, si poguessin guanyar aquell espai d'aparcament, Sergio, també crec que aniria bé, perquè ara ja hi ha problemes, eh? De cotxes d'aparcament. Si me pot dir un poc d'opinió o si vol d'estudiar. Tú mismo te has contestado, lo tenemos que estudiar, todo lo que sea mejorar el tema de aparcamientos en la zona costera, bienvenido es, como es el caso que nos acabas de decir. Todo lo que me dices de la calle zona Llambíes, bueno, se puede estudiar, si hay que hacer ceras y demás, ya es un poco más tema de vías y obras también, es un poco conjunto. Pero volvemos un poco a reiterar lo que hablamos muchas veces, es decir, es que ahora mismo tú nos acabas de dar la enhorabuena por el solar que estamos adecentando ahí. Creo que el informe ponía que entrarían más de 400 coches. Es que un poco es lo de siempre, es decir, en cualquier, desde ese parking a cualquier zona de Calabona, el puerto, incluso hasta lo que es el Eroski de Joan Cervera Camps, tarda 10 minutos caminando. Lo que pasa que, bueno, es lo de siempre, la gente le gusta llegar y tener el sitio para aparcar al lado de casa o al lado de donde va. Pienso que habría que también un poco incentivar o intentar concienciar a la gente que hay que andar un poco más. Entonces se arreglarían muchos problemas de este estilo, que no quiero decir que no tenga razón en el sentido de que todo lo que sea de sentar la zona de arriba del parking de la Plaza Mallorca, etcétera, etcétera, está bien y se tiene que mirar, evidentemente. Pero pienso que, pues bueno, hay que concienciar también a la gente que el caminar es bueno y que, bueno, que hay veces que no tienes que aparcar justo al lado de donde vas. A esto, yo te respeto y ojalá pudieran ser las dos cosas, Sergio, pero si tenemos una zona donde hay un déficit de aparcamientos y se dan ideas, yo te invito a sentarme contigo y ponerte, es casi de lo único que puedo hablar con un cierto rigor, pero en la zona de esa Plaza Mallorca hay déficit en verano mucho, entonces son soluciones que se pueden ir ganando 10 aparcamientos aquí, 20 allá, que si quieres también lo que dijo Nabel, estoy dispuesto a hablarlo y si es con vías y obras mejor, porque es que yo creo que sí, que hay ideas, incluso hay otras y me alargaría, no quiero hacerlo. Hablaria, si sobra tiempo al final, lo diria també, però de moment va bé. Molt bé. Bel. Sí, gràcies. Vale, just 30 segons en relació amb aquest tema que s'està discutint. En el pressupost que aprovamos recientemente, ¿no tienes una partida para hacer un plan de movilidad? Entonces, antes de modificar sentidos de calles, y para ganar, viendo el déficit, gran déficit, ¿eh? Porque hay que pasearse y hay que circular y hay que andar, de coches que tenemos, no tan solo en la zona costera, también en el municipio, porque encima con las obras que hemos hecho hemos quitado más aparcamientos que ya teníamos, o sea que aumentamos ese déficit. Hacer el plan de movilidad. I entonces tendremos soluciones. En el pla de mobilitat fem feina, ja han tingut entrevistes en dues empreses
també en Toni també se m'oferia a donar-nos una mà. Quan me van reunir amb aquesta empresa, amb en Sergio, sí que van dir que nosaltres volíem que fos un pla de mobilitat participatiu, a on se podia explorar amb una taula i amb molts elements que, o moltes persones o entitats, inclús jo que sé, gent que va amb bicicleta o això, que podies enxerrar, li van dir les necessitats. Sí que tenim un pla de mobilitat ja la millor que es va fer l'any 2003 i mos ho han passat, el tenim ara en PDF de dins l'ordenador. Sí que mirarem coses i amb tot això espero que dins un parell de mesos, inclús a l'altre plenari, ja bueno, podrà tenir... De hecho, esta empresa con la que estuvimos reunidos... Sí que va fer, sí que va fer de ja la millor. Correcto. No, i ara havia fet des de Sant Llorenç i ara feia dos, el sí. Cudi, no sé què. Però bueno, sí, jo crec que és una feina de tots. Nos dijeron que, o lo que hablamos es precisamente esto, que iba a ser, nos iban a hacer una van proyecto y luego se podría incluso, verdad que lo dijeron, una mesa redonda en el cual la población también participe, evidentemente, porque tiene que ser así, y vosotros también, evidentemente, o sea que en principio estamos en ello. Es decir, se va a hacer un presupuesto de 30.000 euros, sí. Para eso no obligue a hacer un estudi de mobilitat de 30.000 euros. Si se comana, jo crec que s'hauria de fer al revés. Primer hauríem de fer una reunió participativa d'idees, perquè potser ja surt qualsevol cosa interessant, perquè si m'ho gastem 20.000 euros en un estudi que potser poden dir tots qualsevol cosa, potser seria un estalvi interessant. Però també nosaltres hem demanat pressupostos en aquestes empreses que han vingut, tant donar una passa. Maria Bel. Sí, bé, motiu per fer una assemblea ciutadana abans que acabi la legislatura. Jo crec que més que una assemblea ciutadana això és una assemblea de treball. Bé, per una assemblea ciutadana bona... Primer de treball i després posar-ho al gran públic. Jo crec que primer hem de tenir quatre coses clares abans d'anar... I perdona que tot ahir, abans de fer una assemblea ciutadana. Jo crec que a l'assemblea ciutadana no podem anar amb els poders banyats i al manco per qualsevol cosa, mira, si deies aquí això... i que tothom digui la seva. Està bé si de l'assemblea de ciutadana, però jo m'estim més una feina de treball on hi hagi distintes associacions. Clar. Però fer feina, després sí que fer una clar. Ciutat. Sí. Però que se faci una ciutat. Clar, això clar, és idea. Una feina prèvia. Clar. Però que s'obri abans que acabi la legislatura, sí, que era sí, una sí. Promesa. Una o 21, però bé, aquest tema seria... Xerrant de superàvit de cotxes quan de mida aparcaments, se va fer una reunió pel tren de Llevant, fa poc, a on es va alertar en català ara, a partir d'ara una mica allò que era la plataforma de vol de Mestren de Llevant o una cosa així, a on Sant Cervera també hi té a dir qualque cosa, no? A veure, supos que nosaltres com a demanda de tota la part de Llevant, bé, Natàlia quan va ser Valdesa ja va, se va manifestar, crec que va ser les primeres, o la primera intervenció que va tenir seva va ser aquesta, i supos que per part dels independents, de part del govern d'aquí hi tenim qualque cosa a dir, volia saber bonament quines passes se faran o s'han fet o quines reunions ha tingut o que ha, com està aquesta situació ara. Bueno, en aquesta reunió no se me'l va convidar com a municipi, sí que després vaig xerrar amb en Manolo, el Val d'Artà, avui també mos hem vist, tinc ja veure-mos un dia d'aquests per fer una reunió més consensuada, perquè aquella va ser un poc els antics que duien la plataforma, que no sabien si havia d'això, però suposo que hi haurà coses més serioses i sí que hi anirem, clar, faltaria més. Sí, jo l'entenia que no era una convidada, sinó que era oberta, qui volia assistir no ho sabien ni... era públic, vull dir, s'havia anunciat en temps, bueno. Però bé, com vaig veure damunt la premsa que Sant Cervera també s'hi afegia, com, no sé si va ser cosa de la premsa o que realment des de l'Ajuntament s'han fet passes per anar cap aquí. No, va ser cosa de la premsa molt malament, però bé, voldria saber bonament cap a on quines intencions hi haurà a partir d'aquí si bueno, interessa el tema. Nosaltres xerrarem sempre molt interessats, l'Ajuntament de Sant Cervera sempre ha donat apoio recolzament en la plataforma Vol en Tren, en el tren de Llevant, sempre hem anat a les marxes i s'han fet a Sant Cervera i hem posat
perquè necessitem, les volem un transport segur i de qualitat i que si ja en tingui mobilitat... Però per poder... aquest abús de cotxes, que o si poden llevar cotxes, també és un factor a tenir en compte, més en aquesta comarca. Jaume... Potser aquí no buscava més. Bueno, no ha acabat. Buscamo, si m'ha donat una pregunta després. Sí. Però, sí, sí, ah, vinga, xa. T'havia de mirar. No, com xerraven de senyalització, és d'en Sergio. Estem a senyalització i parlàvem de lo del semàfor i tal. Hi ha també un senyal, dos, dins Cala Bona, que fa estona que m'aprenc que jo vaig dins un plenari, un que diu peatones, que és per pitufos, a damunt una cera. Sí, però ja sé quan és tot esto. Per desafit, sí. Però no pot dir peatones i no pot estar en aquella mida. És que no... No puede decir peatones, ¿por qué? Hi havia un símbol. És per turistes, això. És perquè els turistes que venen allà amb patins. Sí, bueno, en principio... No patins ni peatones ni peatons, sinó els turistes, perquè hi ha un símbol. Se comentó que era porque la acera acababa en Chaflán, entonces para evitar que la gente vaya caminando y se encuentre sin cera, pues... pusimos esas aquí en medio para obligarles a pasar por el paso de cebra e ir a la otra acera. En aquesta altura? Sí, sí, sí. Sí, porque todavía hay cera en esa altura. No ha de passar ningú. Però és que et sentit contrari també quan venien aquesta cera? O només venen de costa d'espit? No, perquè no hi ha cera. No, ni ja, és altra unitat. És a dir, la cera... Bueno, això és loca, això. La cera des de Costa de los Pinos acaba en Chaflán. Entonces, por el otro lado, vienen por la carretera, no hi ha cera. Es decir... Vale. Sí. Sí, això hauria de ser així, però no és així. Ja som usuari, visc allà propi, ho veig a diari. La gent que surt del pàrquing o del punt a tirar les coses, tira pel dret cap allà. I què fa? Bota de la cera. És per la seguretat. La gent que s'entona en sentit contrari li queda es deixa el peatonet a Sant Revés, me comprens? Que va cap a bota, ha de botar la carretera. Sí. Si mos troben gent de davant, si mos troben gent que ve i que va, ho dic per això, si se posa més alt que no es trobes aquí, és que se serà que ja és petita i que no n'hi ha allà davant, jo t'entenc. La idea és el que comentamos, és a dir, la cera acaba, muere a carretera. Entonces, claro, pusimos eso ahí cortando el paso para que el peatón se fije. Da igual, ¿vale? Igual tendría que haber un peatón, pero si una persona va y encuentra una señal enfrente... Al revés, también. Pero es que al revés, tal y como yo tengo la imagen, no hay cera, es decir, al revés... Pero va gente, porque es un compartimento. Bueno, pues miraremos. Perquè ens altra part del millor també posa un tempisco. I una altra cosa, hi ha un senyal, és que no sé què nom aquell carrer, està davant, aquí mateix, en l'avinguda Pintor Vives, hi ha l'aparcament més gran i aquell més petit que no és un aparcament que nosaltres li hem fet. Aquí, en aquest, que no, en aquest carrer que puja... Que va cap... No, Ocarins no, és paral·lel a Ocarins. Ai, patró... Sí. Has de saber que va cap a dalt. Oh, cap a dalt. No. No sé què és aquí. És un paral·lel a Ocarins. És un altre carrer. Bé, saps on t'he dit que hi ha l'aparcament d'aquell petit que no és aparcament? Sí. No és el petit que han fet de vora Gèmica, no? No, l'altre, es creia davant... L'aparcament pirata. Sí, sí. Exacte, aquest. Reconec aquest que no és l'aparcament, però que li feia. Hi ha una malè mig... El senyal de prohibit està ja quasi fora color, jo no sé com està, l'hauríem de mirar. Que la gent el se fuma. I ara sap que l'aparcament està així com està, jo ho vaig dir per mi a l'anterior plenari. Entra molta de gent de cara, perquè quan passa i diu, ep, n'hi ha un... fa poca marxa enrere, tup, i t'entra en direcció... No s'ha prohibida. Passa això. Anava a la volta, però... Sí, el senyal està ja en males condicions. Sí, i ara un altre senyal que vull dir a la Margalida Vives. Ui, sí, fa dos anys que ho vaig demanar i m'ho vaig prometre. Me'l van comprometre a un rètol de la platja del primer espigó i se va complir. Me'l van comprometre a mirar una plataforma, m'ho vaig dir que també estava en marxa. Se complirà en el plec. La darrera correta, aquell senyal de ca, robeat, tor, girat, encara és allà, només el lleva-lo. Està catalogat. Això... Està catalogat com a patrimoni, i no hi estava el Viver de Lligostes, vinga.
Està tot allogat. Me la van encarregar a viure de llagostes, que per cert, ens avorres d'aquest tema. I va haver respost. Ni sabrem res. Es van posar el lletrer allò. Havien d'haver llevat aquell. Perquè fa fatal. Fatal. Gràcies. Jaume. Bueno, però no era d'esport, perdona, no era de pors, que no ho llevàrem. Crec que li van por, no? No. Ha passat juntament, sí. Els dos mateixos que tenim allà, a Sobrillada. Digue, Jaume. Un prec, en el regidor de Vies i Obres. L'any passat hi va haver la neteja dels camins, que se va demorar molt, i havia, era molt tambant i era impossible ja passar pels camins. Que enguany tingui un poquet en compte això i s'hi posi quan tantes. No sé si heu començat a fer feina o no. Jo he fet el meu, però tot m'ha demanat a la mateixa hora. Veig que el Consell, la zona d'aquí ja feia net, i és una bona feina perquè ja evita que serva ja fer més volumen, que llavors la feina era més mala de fer i ja molesta. Ja està acabat. Perfecte. Llavors, un altre tema. Dependent del govern balear, però el tema dels torrents se fa urgentíssim que aquest estiu se facin nets. Ara no hi haurà problema d'aigua, però la veritat és que s'han de fer net en l'estiu, perquè no s'han de fer net en l'hivern, perquè crea problemes en els veïnats i de vegades és difícil accedir en els propis torrents. No sé si heu insistit en el govern per demanar accions a temes puntuals de Son Cervera, si no vol demanar, si feu comptes de Manaró, si podeu dotar econòmicament qualque partida per una ajuda, per un suport de qualque cosa que sigui necessari. Tenen una partida de bé, enguany, com que no hi ha tècnica de medi ambient, no s'ha enviat, però ja l'any s'envia la mateixa... Jaume, el que hi ha, de fer torres net, fa molt d'any que demanem i no se fan nets, eh? Sí, per fi ja l'any enviam una xarxa. Jo també, i crec que me la vaig donar una còpia de Santa a través de la Felip, perquè ja allà el manco, els baldes poden dir la Felip ho envia segons si hi havia medi ambient, jo he de fer un prec a la Felip, per favor, d'una vellada per totes, que s'ha netejat en els torrents. Inclús millors de Son Cervera que els altres. Se va dir que se posaria una partida en els pressupostos per fer neteja de torrents. Nosaltres hem posat una partida per anar els puestos més... Sí. Coses urgents. Ja. Problemes que serà un problema. Sí, només m'has dit que no tenies tècnica de medi ambient. Però... Ja l'any s'envia, però la solem enviar de més maig, perquè se netegin en el juny, juliol, agost... Jo crec que l'enviaria ja i ja. No esperaria. No és que l'any tècnica, no és administrativa. Perquè no hi ha tècnica. Igual, se'l creuen se quedava enviar, l'enviaran nosaltres. No. Hi ha hagut gent que m'ha demanat a veure per tenir una jardinera davant que seva com va de fer, si se demana a l'Ajuntament, si en serveix, en dona-ho a qualcú? O... No en dona'm. No. Està permès tenir una jardinera davant que seva? Jo veig l'aigua. Els han posat perquè no parlen els cotxes a pàrquing, no parlen no, les portes. Però, bé, no, però... Està permès posar una jardinera, perquè n'hi ha molta de gent que no pot obrir les portes i no posa una jardinera. A quines carrers de fang crec que hi ha una casa almenys que té una jardinera davant, i enfrente del convent de les monges hi ha una jardinera, no està acostada a la paret, està... No t'ho vull dir mig del carrer, però està un metre on fort de la paret. No tenen autorització de l'Ajuntament. Vol dir que això està posat perquè sí. Ho dic perquè l'Ajuntament, jo suposo que la policia o qualcú de Vies i Obres se deu donar compte, perquè no fa un dia tot sol que és. I jo crec que això, antes de que se creï una problemàtica entre els veïnats, a veure mi amb què han de fer, perquè si això se demora de manda i tothom treu una jardinera davant que seva ribressa... Forna luig. Seria guapo. Sí, no dut que seria guapo, però el que hauria de fer l'Ajuntament és autoritzar-ho, sí. O se clar, en aquest sentit, perquè si no, el que provoquem és bregues de veïnats a vegades, ja. Perquè a tothom li molesta tenir el cotxe ferrat a casa seva i s'estima més que estigui una casa més avall, però crec que la solució no és posar una jardinera enmig del carrer.
ho mirarem, ja ho. Vale. I després, tema de mercat. Vam veure que ara darrerament, sobretot divendres passat, s'havia canviat d'ubicació. Però no he vist cap junta de govern que hagi acordat o canviar la ubicació. No sé si és que no tenc còpia de l'acta o si és que... Estem preparant un espai plenari que vam canviar d'aquí. Era molt necessari canviar-ho ja. Pot ser plenari. Però... Això va ser un acord de junta, no pareix que vagi. Jo tenc entès, segons diu l'ordenança, que... No ho sé, no sé. Un acord temporal o una prova, el que se podia dir, provarem a veure si això funciona, és un acord de junta de govern, però que quan hi ha un canvi definitiu, pues és un tema de plenari perquè s'ha de modificar l'ordenança, perquè l'ordenança reconeix una sèrie d'ubicacions del mercat i aquí sempre pecant de lo mateix, fem ordenances i després fem el que mos pareix. No serveix de res fer una ordenança. Després, aquesta correcció que hem fet a l'acte del mes de gener en referència a l'ocupació de via pública i en concret de la plaça Sant Joan, m'havies de dir qualque cosa? No, que no vas mirar ja, m'ho pareix, però... Per això t'he dit que te demano disculpes. Mira, és un tema... que ja no és la liquidació del 2018, estem xerrant de la del 2016 i el 2017. I em va estranyar molt que hi hagués una persona que dins l'any 2017 tingués pendent el 2016 i resulta que no vaig veure ni a cobrada ni a pendència del 2017. I és per això, si inquietud, si me pots explicar, ja estarà. No, ho he de mirar i t'ho explicaré, Jaume, però si no, ni ell ho van a pensar, perquè te'n van disculpar. Toni. Bueno, Natàlia, com que ets portador de PSOE, he de donar-se una bona a en Sergio. Bé, és un tema que crec que té importància. Tots sabem que de Barcán Simó, la gent que venia de la rotonda de Sant Moro, per amunt, era un cruce que durant anys ha hagut molt d'accidents, i se va posar un resalt just antes del cruce, i això està molt efectiu. No vull dir, perquè és que... De bon? Quan tu, a la rotonda de la partió, que diguem, puges cap a Can Simó, en el cruce de Can Simó, aquí... Antes? Sí, no sé què tenia, que se botava molt l'estop i hi havia... s'ajuntava la velocitat d'estipujada que se botava l'estop i era un punt molt conflictiu cada any. Afortunadament no hi havia víctimes mortals, però hi ha hagut cotxes volcats. Sí. Molt. No, va ser dalt. Sí, va ser dalt. Va ser rotonda. Va ser rotonda següent. Però sí, se va posar un ressalt, i jo crec que això s'ha d'agrair, està bé que se posàs. Perquè fa 3 anys que és, no? Sí, s'ha posat en aquesta legislatura, per tant, enhorabona, perquè s'ha fet en aquesta legislatura. Sí, jo me'n recordo, fa d'haver 2 anys. Però que sí, vull dir, que se trataria de seguir un poc en la línia aquesta, perquè nosaltres a diferents plenaris, el que et són servir en demanat un, davant l'edifici de les persones majors de Sant Cervera, que crec que seria molt interessant. Després, quan baixes per avall, el mateix carrer Joan Arroca, després de la gasolinera, hi ha un parc de peatons que és molt utilitzat i que crec que també això aturaria bé l'ociat dels cotxes perquè hi ha pendent, per tant, aquí crec que també seria interessant. Gràcies per el control, perquè de ràpid no ho apuntaràs. I l'altre... a Seroski, allà on hi ha el parc infantil, saps? Calle Cabrera, Sergio. Allà se fan carreres de moto. Crec que també un resalt allà. No, ho dic en sèrio. Crec que això se n'han posat bastant de resalt. Jo crec que s'ha de ser la línia. Per exemple, cal millor, hi ha dos carrers que ja n'hi ha. El carrer Fetget, n'hi ha un. Però fins a arribar a semàfors i en torna ja fa una velocitat enorme. Sí. Però tens a parar-lo jo, a part del PP. I Xarrell en Vies, el mateix, Xarrell en Vies s'agafa amb velocitats altes. Jo te'n suggeriria un, de resalt, allà on surt de Sant Floriana. Hi ha vies com Sant Floriana. Ja n'hi ha un després del cruce. Aquí hauria d'estar, si pot ser, abans. Perquè, primer, que és un resalt que quan plou allò és una bassa d'aigua. Però és que si se posàs abans, tu ets la velocitat d'estiver. I un altre molt important és el pintor Miquel Vives.
que en aquell cruç que ara s'ha canviat la circulació d'allà, els que venen de la costa dels Pins augmenta molt la velocitat i passa molt ràpid. Crec que seria molt interessant que el que ve de la costa dels Pins tingués un resalt just tant d'aquest cruce, perquè enguany hi haurà molt de cotxes que sortiran d'aquell cruce, ara s'ha fet al revés, hi haurà moltes sortides d'esquerra tramuntana, i és un lloc amb poca visibilitat, com parlat en Maribel, i si la velocitat d'anar allà en via s'atura bastant, els accidents, si n'hi ha o manco, no serà greu. Per tant, el tema de resalt, jo te volia dir. Els camions per quedar en tots a l'altra part. Sí. Ja està, de tota manera... preparat, eh? Sí. Sergio, apuntant també coses... Montana, cap a anar en via, s'ha apuntat a Miquel Vives. Els camions aparcaran sempre a l'altra part per tenir visibilitat. Ah, perquè ara han fet els canvis. Per poder tenir visibilitat a l'esquerra. Sí. En, en les parades bus, Sergio, també, que vas fer una modificació allà a l'esquerra de la gasolinera, una parada de bus, allà on hi havia la gasolinera antiga, i ja s'han adequat seient i cobertura. Vale, però s'hauria de seguir perquè un raig, no el denominaré, però el tenen apuntat, quantes n'hi ha encara que no en tenen. I a més és curiós perquè de vores Pac, de Sant Cervera, a l'avinguda de Puig de Sabassa, just de vores Pac, s'ha llevat una parada bus, la senyalització, però hi segueix aquest seient i la cobertura. Per tant, si tenim... D'hores Pac de Sant Cervera. I doni, saps què passa? Que si xerram a tres puestos no mos entrarem. En el Pac de Sant Cervera, en el cap de cantó hi havia una parada de bus. La senyalització de parada s'ha llevat, però hi segueix aquest, la cobertura i el seient. També en tenim un... Perquè, bé... També en tenim un a J. Cervera Camps, baixant a la dreta, a banda de la rotonda del millor sol, també tenim, s'ha llevat la senyalització de parada de bus, que hi ha una entrada, per cert, però hi ha un cobert de fusta, tenim dos puestos que no hi ha parada de bus, en canvi tenim a 12 llots que tenim parada de bus i no és fusta, per tant, jo te suggeriria... Sí. No hi ha senyal de... Això he estat avui, eh? No hi ha senyal de parada de bus, la típica convencional. Però, no, no, jo sé per què esperen. Va, pues. Va bé, pues. Perquè ho van demanar una associació. Sí, una associació de nens. Vale, el tema de las paradas. En el parking que estamos adaptando, vamos a poner una. Allí en calle Giri, en aquel sitio, se va a poner una que ya te lo comenté. La que me dices del PAC, de aquí de Son Cervera, es cierto que no tiene simbología de bus, pero se utiliza por la asociación que viene a recoger los niños a las 8 a Proscomes, ¿verdad? A las 8 vienen y cuando llueve y demás, pues les viene muy bien. ¿Eso y, es para ellos? Bueno, solo es para ellos, podemos decir que sí, porque no hay bus que pare, pero bueno, decidimos dejarla precisamente por eso, y a mediodía lo mismo, también les paran ahí. Después, la del Millor Sol, pues sí, tienes razón, es decir, allí hay una parada que no hay bus, pero hay un entrante. Alguna vez yo he pasado y he visto algún bus parado, evidentemente no es un bus de línea, ni un bus de TIP, ni nada, pero también es verdad que he visto turistas sentados, por lo tanto, creo que, bueno, más o menos, pero se hace un uso. Podríamos cambiarlo de sitio. Yo he visto es que gente que ha creado un taxi pero no haya seguro. Sí, taxis yo he visto. Entonces, sí que es verdad que se podría reubicar como hemos hecho con otras tantas, como bien has dicho en calle Joana Roca y demás. Pero bueno, el problema que tenemos es el espacio, es decir, como tú bien sabes, son bastante grandes, bastante amplias y no entran en cualquier sitio. Entonces, yo hablando, ya te lo he dicho un par de veces, hablando con la TIP, no es una cosa que nos toque a nosotros, es de ellos. Precisamente antes hemos hablado de la Van Projecte. Yo les pasé todas las paradas que no tenían cubre. Dentro de las mejoras, si has leído la Van Projecte, pone que van a poner paradas nuevas. Entre ellas una en el paseo Pintor Vives, que precisamente será eléctrica para una línea especial que unirá Costa de los Pinos y Puerto Cristo con un bus eléctrico. Entonces, pues bueno, se pueden reubicar las que tenemos alguna más en la brigada, pero hablando con la TIP, ellos me dicen los sitios donde en teoría va bien que se reubiquen por afluencia de pasajeros. No, yo estuve proponiendo sitios, me dijeron, Sergio, ahí la puedes poner, pero a nosotros no nos hace servicio, porque esa línea, por ejemplo, en la misma
carretera que va a Costa Los Pinos. Allí tenemos un espacio bastante grande para poner una, pero me recomendaron no ponerla porque allí no sube ni baja nadie. Es decir, es una parada que la mayoría de veces el bus pasa de largo. ¿Por qué? Porque paran o un poco más antes en Calabona o un poco después ya en Costa Los Pinos. Esa parada es una parada que no va a ningún sitio. Entonces todo esto ya lo hemos hablado un par de veces. Yo estoy reubicando las que tenemos y hablando constantemente con la DIP para que nos pongan las que faltan. Pero como ya te dije, pues bueno, salió todo el tema este de la nueva licitación y demás. Y bueno, estamos esperando a ver qué hace la DIP, que siempre me dicen que son ellos los que tienen que ponerla, no nosotros. Sí, no. Empezava dient que s'ha reubicat una mica, o no sé si s'ho consigui. Miquel, en el darrer plenari vaig dir que l'estació, els edificis que m'havien donat, hi havia un edifici quadrat que hi havia quatre entrades, que hi havia vidres per terra, feia molt de temps, i això està arreglat, i bé, també te vol dir que afortunadament, perquè és que era un perill, i s'ha tapiat totes les quatre sortides de l'edifici, però també, Miquel, en aquella zona de mercat, si pot ser, a veure, mirem, si aquella cera que hi ha, llavors va marcar l'espai del Maño, sí, que està degradadíssim, que hi ha dos pans, que cobram a vegades per l'estiu que s'omple aquella cera o manco s'utilitza, a veure mirem, si se podria arreglar allò d'allà. I també, no sé si és d'en Miquel, si és d'en Baldo, no sé, o de Turisme, no sé de qui és, però tenim en el carrer Cabrera, el parc infantil, una casa de fusta tancada, que no feia mus, a la plaça Mallorca tenim dues cases de fusta que no hi feia mus, a veure si aquestes casetes heu pensat a veure si se podrien utilitzar, o bé perquè els al lot de la plaça puguin tenir la seva roba en qualcú. Saps de quines casetes estic xerrant? Sí. No se podria fer ús d'aquestes casetes dels parcs infantils? Bé, ara la plaça Mallorca se comença, suposo, mitjan més que ve ja el projecte de la remodelació del parc infantil i dels que s'han de futbol a la gespa, amb un pla de llobres i serveis, i la caseta dels banyos desapareix. Desapareix. L'altre queda. L'únic que fem és que les connexions que tenim del banyo, d'això de fetxals i llum i tot això, l'obrim a llavors la caseta l'altra. L'altra, doncs, pues, nosaltres volíem mirar de treure concurs amb una gent que se'n cuidés un poc d'espar, que de controlar amb gent amb una minorvalia, i ho estem mirant, sé que estem això, bueno, més, com ho poden treure concurs. La d'aquí, ja és tot, tot el que és el tema de xatxes de les xames i tot això. Sí. És les xatxes de les xames. Les xames d'espai que tot estan dins aquella caseta. Podríem mirar abans més si es pot treure concurs, més si com una gent de menys valia podria fer un pot de negoci o això fos una part. Un quiosco. Una mica cerrant un poc de coses seves, darrere Nàutic, que és terrestre, hi ha una sèrie d'autisme degradada totalment, ja que va obrar el dia, per mi un familiar no hi va caure, aquí les seves crítiques. Toni Pitjo. Sí, estem xerrant de la sèrie darrere Nàutica. És una sèrie altíssima, degradada, perquè allà camions hi pugen damunt, i no sé si has anat a veure-la perquè segueix sent perillosa pels peatons, i a veure si podríeu actuar en aquesta sèrie. Bé, sí, sí que és increïble que hi pugin camions, perquè fa 40 centímetres. Sí. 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 Però Toni, només vol llevar ceres? Com Déu, només vol donar prioritats als cotxos? O és molt fort estranyes ceres i estranyes ceres i estranyes ceres? No, però en sèrio, en sèrio, no, no, Toni, la cera l'ha feta l'urbanització, que ha fet la finca, ha hagut de fer aquella cera, perquè l'Ajuntament li obligava, no, nosaltres ara no podrem anar a llevar-li metres de cera. La cera no és tan ampla. Si allà a un carrer estret s'ha fet una cera superampla, que els camions hi pugen damunt, que després tot no hi poden, pues haurem de corregir la situació, si era massa ampla, jo més és perquè està degradadíssima aquella cera. Toni, si demà aquelles plantes baixes se fan un edifici, hauran de fer aquest retrencat igual que se finca aquesta grossa, i l'hauran de fer ampla com l'altre. És que... perquè no la societat... Segons el seu idea, m'ho demanen 1,80 m de cera. 1,80 m. Quan se fa nou, s'ha de fer
fer així. Però també és cert que després, si veiem que les coses no van bé, s'han de corregir, perquè d'aquí... Ja, això sí, però estrenyeu-la, no? El grup del lloc, això sí, però estrenyeu-la. Saluda. En el carrer, de darrer, l'edifici de les persones jo de Cala Millor, carrer Eucalitus, primer se diu. En aquella zona s'ha netejat de vores transformador, hi havia banys que n'hi havia un de girat feia molt de temps, s'han arreglat, però tota aquella zona d'allà no hi ha senyals de cans, de prohibició de cans, allò era una canera, de fet. Jo sí que suggeriria que totes les zones verdes, que ja ho vàrem dir al darrer plenari, totes les zones verdes en parc infantil, a Cala Bones, carrer Lliri, Natal de Suport, que sap on l'estic dient, hi ha una zona verda, en parc infantil hi ha gent que hi van sos cans, però és que no hi ha senyals, n'hi ha a segon quin lloc, però n'hi ha molts que no. Jo sí que estaria bé, que és senyalització, la millor, però posar a totes les zones verdes que hi ha parc infantil, posar el senyal de prohibició de cans, crec que és urgent. Igualment, Miquel, que darrere la plaça de les persones majors, el carrer Eucalitus, se varen llevar les petanques i se varen adoquinar les petanques perquè se varen ubicar les petanques a una altra banda, però hi ha un racó de 60 metres a la mateixa plaça que no està en rajoles, que també se podria aprofitar per en rajolar. És l'únic espai que queda en aquella plaça. El millor seria llots per posar també allò davant del mercat. En parlàrem amb en Toni, no sé si has anat a veure-ho. I és una cosa curiosa, perquè és un rectangle que tot està en rajoles, però hi ha 60 metres que no hi ha rajoles allà. No, sempre hi ha un racó, un tros, que no hi ha rajoles. No, no, no hi són. Està fora d'asfaltar. I el darrer de Miquel també, per passar, al carrer Ceseres hi ha un punt de reciclatge, a veure, allà on hi ha cables, com està allà? Hi ha previsió que se pugui utilitzar, que se llevin els cables, saps on t'ho dic? Com s'utilitza? Ses eres. Ses eres. Aquell que està en camí que està dins el solar... Sí, s'utilitza. Ja s'ha parat contenidors? Sí. Ens fa... És estiu passat. Sí, Toni, no vull que no. Però si era darrer plenari ja xerraren aquí i havia coses de dins. La solució va ser córrer sempre que aquest any ni telefònic ja s'han vengut. Van córrer la coseta un metre o dos més per endins i el camió obri la barrera i entra de dins i carrega. Ja no, si no, no fa descarrer, entra dins el solar. O sigui que ara ja està utilitzant. Sí, sí, sí. Són les 12:30. Me parece que podemos anar acabant. Escolta, si no tenia... Que és... Ah, no tens un mat. Molt han dit els muntaditors. Toni, digues. Vale, segueix. Toni, segueix aquest queixes d'edificis que quan no plou estan regant les terrasses i les pluvials són per quan plou, no perquè s'arreglin terrasses i se tirin excrement de cans per allà i que després quedin en el carrer. Vale, tornarem a fer una passada a través de suma... Tornaré pistes, carrer Orlandis. Supos que ja saps que estem xerrant. Hombre, el que no pot ser és que gent utilitzi les pluvials per fer netes les terrasses i quan no plou que tot el carrer estigui ple de la seva brudor. Tens tot l'arribar al món, i hem gastat, i hem obert, i... Va, és pedient sancionadors. Crec que sí que n'hi ha una. N'hi ha. Després, també xerrat de la plaça, del pàrquing de la plaça Mallorca, que hi ha tres arbres que no sé si estan morts o pareix, que també, potser si se llevassen aquests arbres que estan pràcticament, jo crec que fan més nosa que ombra, també serien uns espais que podrien guanyar d'aparcaments. Ho tenia apuntat en vies i obres, malament seguir en tema d'aparcaments. Miquel, pot ser que estiguin morts o ho pareix, aquells de Maldé. Per tant, si són arbres morts, si són arbres morts, un lloc que falta d'aparcament... Ja et desbarat? Després també es prevera lliteres. Preventar lliteres. Sí, allà hi ha molt de clots. Van enxerrar que potser s'asfaltaria aquest carrer. El carrer estic... Hi ha un projecte d'ampliació de Ceres. No, però aquell carrer, Miquel, és un carrer que la gent que ve de Sant Llorenç encara s'utilitza molt i... Però no són clots...
profuns aquests, això es fa el matià per a dolç. Però tu no qui li diu profund perquè... Sí. O sigui que ja se pot dir que se faltarà a prest. Deia, Miquel, una altra cosa, pals sense senyals. No sé si és tema mobilitat o... Sí, jo tinc comptabilitat... En el... Jo passava per entendre no sé quan, sí, de fotografia. Com a 15... Puc dir, dona? Sí, sí, Maria. No és que sigui un tema urgent, però és que també aquest pal que fa anys que hi són, anys que hi són, ostres, però és una decoració urbana, anem a veure, però si vol denotar t'ho puc passar un llistat, quan en el polígono te'n vas per avall, la costa per avall, només començant la costa per avall, allà n'hi ha una a cada banda sense senyal, fa més d'un any. Quan ets baix a l'altura de l'institut, també n'hi ha dos més. Davant del sol i mar del carrer Llambies, hi ha un altre pal que fa dos anys i pico que és. En el Bonaire n'hi ha dos. En el final del carrer de Napanyal, a vora la mar, perdó, de Càcereu, a vora Baix Javi, n'hi ha dos, una a cada banda, per això banderes, però no hi ha senyals. En el carrer dels Pàjaros, en el carrer dels Pàjaros, ja m'ho heu vist, és un que fa 7 anys que hi ha aquest pal, hi havia un càrrega i descàrrega, 7 anys. Ho dic a l'or darrere dels plenaris, sí, que tingui una importància enorme. Jota Cervera Camps, abans d'arribar a la rotonda Millor Sol, n'hi ha un a la dreta. Estem fotografiats. En el Comallà Fondo, quan surt de... Quan surt del Comallà de Sant Sever cap al Comallà Fondo, hi ha un altre pal sense senyal. En el parc de Sant Sever, que en xerrat antes, sí, en el parc, quan vens cap a, i en vez d'anar cap a l'avinguda de Puig de la Bassa, cap allí, també hi ha un altre pal. Miquel, és que fa molt d'anys que hi són i mira si se lleven aquest pal. En el xat de Cantoni hi ha un altre també. No, no, això l'has de dir, n'esteu rellidor. Perquè, bueno... Posa'm molt allistant i em mateix el dos un dia. D'acord, jo ho tinc allistat i després m'ha convidat a fer un cafè. Això, no? Miquel, i una altra cosa, a la costa dels Pins. Sí, que el millor és el senyal que falta. No som... Vinga, va, va, anem bueno, acabant, mira, perquè ja estic jo... Sí, sí, vinga, no, vinga. Vinga, va. Lo darrer, perquè ja veig que hi ha gent que se queixa. No. Miquel, lo darrer, la costa dels Pins és una... zona que se fa es porta a porta, ja no hi ha contenidors en teoria. Se fa de porta a porta, s'expressió menys orgànica. Vale, però te vaig dir que hi ha un carrer, el carrer de la plaga, hi ha dos contenidors i n'hi ha una altra avinguda del Pinar, a veure com es xallà aquests contenidors, perquè... El carrer de la... De la Fuente, se diu. El carrer de la Forja. Per mort de la plaga de Rejolica, que és per la mesura que mos pugen... No, n'hi ha dos de grossos. En el racó de vora, en el final, que pot donar la volta, n'hi ha dos de grossos. Són grossos, són d'aquests. Però, sí, però què fa la gent? 700. O de d'allà, i són focus de... No, els vull dir que fa el dos a baix. Això és l'aportació. Vale. Sí, sí. Molt bé. I doncs... Si hi ha els punts, aixecam la sessió i doncs la paraula en el públic, no sé si... Jaume, supos que deu tenir qualque cosa. Per favor, per favor, un pot de silenci, un pot de respecte en el públic, que estàs aquí... Jaume, posa, xufa el micro. Y yo creo que el punto que graba, creo que es tuyo, no lo sé. Hace un año, dos años, no sé exactamente, tampoco el tiempo, no sé muy bien el tema cómo está o cómo quedó, se habló en el polígono de aquí de Son Cervera, de hacer lo que es la U, hacerla solo de una dirección, es decir, que tanto en una calle solo puede subir a una bajar por otra, y no que sean de doble dirección, ¿vale? La primera pregunta que te hago es cómo está este tema o cómo quedó este tema, o si se hizo algo. Quedamos que, bueno, hicimos un primer informe de la policía y tuvimos muchas quejas por parte de lo que es los usuarios de aquella zona. Quedamos que nos reuniríamos con ellos, pero no hemos llegado a reunirnos, no hemos llegado a concretar nada. Jaume, en Miquel també sé que... No, no, perquè... Ara, que en sé que hi ha un 3...
varen posar senyals per començar a pintar això i varen venir, si hi ha 20 negocis, no van venir 15 que volíem bueno, menjar, perquè posàvem direcció prohibida per un costat, això vam veure, van venir veïnats dels negocis, quan van veure que tenien la senyal posades per començar a pintar un sentit, posar direcció prohibida i tot això, més, crec que hi havia informes de la policia, i van venir aquí desesperats. Quan van veure els senyals per aquest motiu, i són els que estan allà, també no... Bé, jo, pues, la meva segona pregunta va ser en això, perquè venc aquí per un prec, perquè hi ha hagut unes empreses d'allà que no saben com ho han de fer, és a dir, jo vos duc el que ells m'han transmès, a veure com ho van de fer per sol·licitar, supos que n'hi haurà que estiguin a favor en contra, n'hi ha hagut unes determinat que simplement m'han demanat que es posi aquí per sol·licitar que jo sigui d'una direcció a un i de baixada a l'altra, o viceversa, baixada per una i pujada a l'altra. Vale, a veure com ho van de fer, perquè se consideren que ha crescut molt, determinats negocis consideren que han crescut molt i que els genera un problema que siguin de pujada i de baixada i que se puguin aparcar les dues bandes. En el mateix temps volen que se puguin aparcar les dues bandes, indiscutiblement, perquè es va per negocis i es va per tot, simplement que a veure si se podria mirar de que només fos d'una direcció. Supos que indiscutiblement clar que hi haurà problema, n'hi haurà que sigui que no, però a veure com ho haurien de fer. Suposa't això, demani firmes. No, jo, tots els comerços això. Jo crec que seria d'esperar de que venguessin un dia a l'Ajuntament tots, que no són 200 empreses, estem xerrant de 7 o 8 empreses, i arribar a un acord. Els treballadors tenim dos grans aparcaments a dalt, no tenen problemes d'aparcament en el polígon, no en tenen, és que jo no sé on hi ha, i xerrant bé, és un de pujar i un de baixar, crec que tampoc no seria, xat del cabell. Sí, Toni. Sí, i t'ho dic que sí. Jo tinc una idea diferent perquè sigui d'un sentit. Estem per aparcament perquè passa això. Molt de treballadors aparquen allà de banda. I quan te topes? Per un tram concret, de Sanami nostre fins aquí. No perquè només aquest tram ja facilitaria més que fer d'un sentit. No, no, sí, sí. És que hi ha l'opció de posar direcció en brevitat, hi ha una zona de... Perquè nosaltres fèiem la zona que posàvem, van posar els discos per... Fes les línies per no per allà, per no per allà. Nosaltres preparàvem, quan van veure les línies de no per allà... Va, home. Sí, però... Com s'ha de... Jaume. Bé, no, ja, perquè va, la idea era... La idea... Jo no tinc entès que els mateixos treballadors n'hi haurà indiscutiblement que sí que aparcaran allà, però ja davant d'aquesta problemàtica de segons ja miren de no ells deixar els cotxes allà perquè no s'endurà aquesta problemàtica. Si no, no t'hauria sentit venir a sol·licitar, com ho havies dit, sol·licitar de quina manera van de fer, si són els primers que deixen els cotxes, que seria un desbarat. No, ja estic d'acord, perquè estem xerrant que a 3 minuts a peu de qualsevol punt es pollo escallar aparcament amb en Salva. Tant en els carrers del costat com en els aparcaments grossos del punt verd i de Vissallac. Bé, mirarem de ser Jaume, sol dir-ho, Jaume. Jo li diré d'aquesta manera, vull dir, que els que firmes, que els treguin aquí... O que venguin a veure amb molts, o molts veiem un dia i molts seguim. Els al·lats que hi ha molts anys, molts firmes d'un tant per cent de l'al·lats, però el que passa és que és veritat que van venir... Bé, però han de xerrar i són nosaltres que hem d'agafar decisions al final. Bé, ja, moltes gràcies. Estic molt content d'aquest plenari. Ha anat molt bé tot. Moltes gràcies per estar i perquè segueixi així. Moltes gràcies i s'aixeca la sessió. Bona nit a tots.